Winston Churchill va dir que la democràcia era el menys ruïn dels sistemes polítics. Després explicarem del perquè d'esta frase. Bona nit, estan en la cafetera, una nova edició, pràcticament tot a punt per a que els nostres convidats analitzen els temps que tenim sobre la taula, encara que avui em pense que hi seran pocs, perquè hi ha algun que està candent, candent, com es diria vulgarment, està al peu de carrer, per una part, per l'altra o per la de mig. I això també ho veurem més avant. Passem ja a conèixer els nostres convidats, començant per la meva esquerra, la dreta de les seues cases, don Josep Antoni Carrascosa, secretari de Comissions Obreres. Bona nit. Molt bona nit. Gràcies una vegada més per convidar-me. Winston Churchill també té una altra gran cita. Pues vostè mateixa. Jo va dir, mire, la política li posa enfront de les persones als adversaris i al costat dels seus enemics. Això era una cita de Winston Churchill. Era un bon xic, tenia el defecte de fumar puros, sí. Però bueno, el resto... Ell llegia la seva biografia. El resto ho feia bé. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit, benvingut. Bona nit, gràcies. Tema candent. Sí, veurem, és el tema que està en el carrer, és el tema que està en la ciutat i veurem com acaba Central Park. Don Guillem Albarer, Partit Popular, bona nit, benvingut. Bona nit, moltes gràcies per convidar-me. La democràcia en este cas no té res a veure, però pareix ser que plou a gust d'uns o plou a gust d'altres. No, sí, sí que té que veure i molt la democràcia quan n'hi ha un determinat grup de gens que en la nostra ciutat intenta sequestrar-la. Però bueno, suposo que a lo llarg d'esta nit i este debat tindrem temps per a poder explicar les raons o les formes de veure que tenim sobre el tema. Don Nahuel González, més gran dia, bona nit, benvingut. Hola, moltes gràcies per convidar-me, com sempre en minoria, però amb ganes de donar una batalla dialèctica justa i gràcies per tindre veu. A mi m'agradaria que en tornar a explicar això de la minoria, senyor... Carrascosa és de Comissions Obreres, no crec que tinga un color determinat. Senyor Pérez, periodista, tampoc ha dit mai el color que té. El senyor Guillermo Barrer, Partit Popular, està clar, i això està en govern, i jo teòricament sóc neutral. Vostè on veu el fallo? Jo no veig roïn en que una tele privada tinga un presentador o un periodista que sigui d'una tendència política o altra, però pense que tots els que estan veient-nos és evident la tendència política que teniu, sobretot vostè com a presentador i també el periodista, cosa que no em sembla mal, però ho dic que és una evidència, no passa res. Si no em semblarà mal, no ho diria. Jo vinc en minoria, però vinc, i això ja de per si m'alegra i espero donar tindré veu per a poder explicar el que pense. Però vostè té una cosa molt fàcil, senyor Nahuel, si vostè creu que ve en minoria ho té molt fàcil, denegui la invitació, no vinga. La veritat és que la gent de Més Gandia o d'Esquerra Unida estem acostumats a estar en minoria en molts espais. Lamentablement, pense que a partir de juny canviarà la cosa i gràcies a que la ciutadania està adonant-se que la situació és dramàtica, arribaran nous temps i ja no serem minoria, serem majoria i podrem canviar aquesta ciutat que ho necessita. Independentment, si me permitís, jo crec que no podia haver començat de millor manera el senyor presentador parlant de democràcia i crec que s'acaba de demostrar a les clares com la manera de pensar que tenen els partits d'esquerra i és el pensament únic i és se hace lo que yo, haz lo que yo diga però no lo que yo haga. Perquè ell mateixa s'ha clavat en la boca del llop dient no passa nada, a partir de mayo, quan seamos majoria, tot això canviarà. No, he dit que el nivell polític estigui acostumat a la minoria. Agarrem-nos les carteres. A nivell polític, les carteres. No, de forma, és una puntualització curteta. Perquè el pensament únic ja fa molt de temps que ha passat i veritat és que jo el que sí que tinc és que trencar una llança i donar-les gràcies a aquesta tele, al presentador, perquè me permita debatir en persones com tu, com el senyor Carrascosa, com el senyor Miguel, o com qualsevol que vulgui vindre així lliurement. Tinc que dir que a mi mai ningú m'ha condicionat i no sé si a vostè l'ha condicionat algú, però des de luego no és el meu cas. Per tant, jo reitero les gràcies a esta casa, al presentador, per convidar-me, per deixar-me expressar i per deixar-me dir el que pense. Si vostè té una altra manera de veure les coses, té un greu problema. Te contesto breument. A mi si me cridaren demà en 13TV o en Intereconomia, que és una tele privada, que també té la legitimitat per a convidar-me en minoria, ho agrairia i aniria igual. El que estic dient, i acaba la puntualització, és una evidència, ho diu la gent de dretes de Gandia, la gent del Partit Popular, diu el programa La Cafetera, el presentador i el periodista tenen una tendència política evident, i és algo objectiu. I no passa res, no passa res, no passa res, però és algo objectiu, per tant, n'hi ha que dir-ho, no passa res. Si vos pareix entrem en matèria, si vos pareix en matèria... Això pot dir-ho la gent com cada un pot dir-ho, perquè també és estrany que la gent del PP parli amb tu, però bé, no passa res. Sí, sí, anem a veure, la gent que mos veu, si és que realment coneix la trajectòria d'este que li parla, jo vaig entrar a l'Ajuntament ja en l'època de Salvador Moragues Bertó, i ni le tempore, he treballat per al Partit Socialista,
i mai, fins ara, havien criminalitzat la professió de periodista. Fins ara. No és criminalitzar, és dir que tens una tendència ideològica, no passa res. Estava parlant jo. Parla. I siguen talles. Parla, Miquel, parla. I és la trajectòria de la ciutat. El que passa és que molesta o no. Mira, jo treballava per al PSOE, per al PP i perquè soc un professional. Agradarà més o menys. El que passa és que també sé les cloaques de la ciutat. I n'hi ha dels teus, d'aquells, d'este senyor i de tots. A la qual cosa, a mi no. Jo he treballat en Gandia Televisió també 4 anys. Jo que estic acostumbrat a torejar en moltes places, com bé he dit, no? Gras, Xocotete, de Poblet i tot això, perquè la vida sindical el dona per això, no? Vale. Empresa gran, Xocotete, al mig del carrer i tot el bollo. I si no tinguera la certesa de que este programa, perquè la tinc, convida a tots els colors polítics que hi ha en aquesta ciutat, perquè la tinc la certesa, eh? Altra cosa és que alguns no vulguin vindre, però que fan mal. I ho ha dit, alguns no vulguin vindre, perquè un bon polític ha d'aprofitar tots els espais. I quan li se dona un espai a un polític per a poder opinar i per a poder proposar i per a poder arribar a la gent, té que aprofitar-ho. Si no tinguera la certesa que en aquest programa se convida, i si el format d'aquest programa quin és, i clar que el periodista té opinió política, ara, clar que la té. No, és que la té. Només dic que és una tendència. I jo que sou per restar-li l'opinió política d'aquesta senyora? Ningú. I jo no sóc ningú, té que tindre-la, i si no la tinguera mal. L'altra cosa és la manera de treballar cadascú, que tindrà cadascú una opinió. A mi m'agradarà més un periodista com dirigís un programa, o com escriu, o com identifica, o com conduís un determinat tema. Però que opinió política? Bueno, pues aquí no té opinió política. Si em permetiu... Una televisió pública en manos d'estos senyores daria... No passa res. En manos de periodistes us daria mucho miedo. Us daria mucho miedo. Mucho miedo. Els nostres telespectadors, el protagonista, a pesar de lo que s'ha dit així, no sóc jo. Monòloga, jo no vindria així. Això teniu-ho per segur. Continua dient, el protagonista no sóc jo, és el parc de Sant Pere. Senyor Pere, vaig a donar el privilegi que entre vostè en este tema que... Pense que ens portarà prou de temps, però vos demane als quatre, per favor, que tinguem una exposició màxima de 2 minuts. A partir d'ací ja entrarem en matèria. Què opina al respecte del que fins avui està passant en el Parc Sant Pere? I el que passarà, que és una excusa vil per estar ahí, per manejar la ciutadania, per atacar directament Arturo Torró, perquè és Arturo Torró, sense cap ni peus, no volen que es modifique, que es canvi, rehabilite la paraula X, el Parc de Sant Pere, que durant 28 o 30 anys ha estat allí. Jo he jugat en el Parc de Sant Pere quan aparcàvem els camions, els tràilers allí, és a dir, ningú m'ha de contar res, i també em sent llàstima que no hagin actuat, aquesta gent que segresta o que està allí dins del Parc de Sant Pere, hagin actuat de la mateixa forma en tots i cadascun dels projectes que s'han fet en aquesta ciutat. Punto seguido. En aquest cas, senyor Nahuel, vostè ha sigut una de les persones que més s'ha mobilitzat per a que el Parc de Sant Pere quede conforme està. Bueno, jo en primer lloc, per referir-me a aquest tema, jo vull dir que jo estic trist. Com a demòcrata estic molt preocupat per les paraules que el senyor Barber i els dirigents d'aquesta ciutat han dit als veïns i als ciutadans que estan al Parc Sant Pere reivindicant el que és just, i és que no es gasten milers i milers d'euros en una reforma, que es mantinga el parc com està, millorant-lo, i que es destini aquests diners a la millora d'un barri que està actualment destrossat, que és actualment d'unes xifres d'atur terribles i que no necessita aquesta inversió tan gran. Per tant, lamente que el senyor Barbera hagi dit guarros, hagi dit sucios, hagi dit coses molt dolentes que un polític i un representant polític no hauria de fer mai. Jo li recomanaria a Barber que siga responsable, que siga responsable i que se dediqui a la seva feina, que és fer uns pressupostos que ni tan sols s'ha pogut fer, i que intenti buscar una solució dialogada amb els veïns i una forma de consens. Jo faig una pregunta molt fàcil. Si ell pensa que el veïnat no està d'acord amb les reivindicacions de l'associació Salvem el Parc Sant Pere, que convoca un referèndum o que espera 2 mesos a les eleccions on es veurà el que pensa la gent. És molt fàcil, el que passa és que a vegades la prepotència i l'autoritarisme d'un govern municipal estan per damunt dels interessos generals, algo que no hauria passar mai en democràcia. Governe qui governe. Per tant, com he dit abans, els veïns del barri volen manteniment i no volen especulació. Per tant, demanem això. I, evidentment, en pamfletos com els que van repartint, mal va la cosa. Es vol veure el projecte final, que és el que, en definitiva, dirà què va fer-se. Per al·lusió li tocaria a vostè, senyor Barber, però permetis-me que siga... Sí, sí, molt, perfecte, perfecte. El senyor Carrascosa, que donarà la seva opinió primer. Jo, és un lío i gordo, no? És que així tot és un lío. Estava dient abans, fem un cafè, que la meva competència és conèixer 85 pobles, grans i minuts, el Mussafes, el Gemesí, el Gires, Sueca, Gandia, Oliva...
i no hi ha tant de folló com així. Jo no dic que el folló no siga legítim, no estic dient això. Però no hi ha tant de folló i tanta crispació com en aquesta ciutat. Però perdona que el talli, el folló quasi és que està bo, la crispació és el que ja no és. Sí, efectivament. Les reivindicacions són totes legítimes. Ara, la forma de reivindicar, pues n'hi haurà que cuidar-la, no? I les reivindicacions són totes legítimes. Si aquesta inversió se té que aturar, no sé, que parlen els veïns d'allí. Així s'acaba de dir un referèndum, també és una bona solució. Ara bé, n'hi ha un Consell de Participació Ciutadana Institucional, n'hi ha una federació de veïns, n'hi ha una Junta de Districte de Roses de Corella. Tot això acaba de funcionar bé per obrir aquest diàleg i conformar les opinions i veure per què les posicions són tan extremades. I tot això ha funcionat bé, pregunto jo. També sé, perquè Comissions Obreres estan en aquest barri, quasi en aquest barri, estan en el carrer Laval, que els veïns me diuen, molts veïns me diuen, perquè jo xerro molta gent, que fa falta remodelar aquest parc. També m'ho diuen molts veïns, m'ho diuen, que fa falta remodelar aquest parc. Val? Per tant, si els veïns diuen que fa falta remodelar-lo, en el projecte X, el que siga, això m'ho diuen a mi, que fa falta remodelar-lo. Ara, vegeu com i de quina manera. Així el que falla és la capacitat de diàleg i la capacitat de comprensió d'uns i d'altres. Ens quedem, si li pareix, senyor Carrascosa, en una paraula clau, que l'ha dit el senyor Nahuel, l'ha dit vostè, l'ha dit el senyor Pérez, i li la passa, en aquest cas, al senyor Guillermo Barber. Diàleg. Quantes vegades tenen que dialogar o quantes vegades tenen que dialogar per a plegar a un consens que després veurem? Bien, en torno a la remodelación y mejora del Parque San Pere, ni más ni menos, se lleva 28 años con un parque que no se había actuado sobre él. El gobierno, en base a las quejas vecinales, decide actuar. El gobierno presenta un primer proyecto que no es aceptado por el vecindario y así se ha trabajado en innumerables reuniones y finalmente el proyecto se adapta a lo que los vecinos quieren. A partir de ahí es el gobierno quien decide ejecutar ese mantenimiento, no quitando ninguna loma, no quitando la valla perimetral, no quitando ningún árbol, solo tratando de mejorar los accesos, pavimentando la piedra que hay, pavimentando la arena que hay, instalar dos juegos infantiles, instalar juegos de rehabilitación para personas mayores, mejorar la jardinería, poner más árboles. Ese es el acuerdo que se llegó con los vecinos. A partir de ahí, en primer lugar, voy a contestarle al señor Nahuel. Yo dudo de él, se autodenomina demócrata. Mire, yo no puedo creer eso de una persona que nada más viene a un programa, dice que aquí o se habla, o todos piensan como él, o no le vale el programa, porque lo ha demostrado. En segundo lugar, es usted, ha faltado usted a la verdad y es mentira. Le pediría que rectificase, porque yo no he insultado absolutamente a nadie, no he llamado guarro a nadie, simplemente dije que habían secuestrado el parque, que habían hecho botellón y habían estado tocando. Y al día siguiente, no bastante con eso, me organizan un concierto molestando a los vecinos. ¿Qué ocurre? Yo ahora le haría una pregunta, porque ustedes lo que están en contra de la gente lo tiene que saber, porque ustedes están desinformando de manera malintencionada. Están diciendo que vamos a quitar los árboles. Mentira. Están diciendo que vamos a quitar el jardín. Mentira. Están diciendo que vamos a rebajar las lomas. Mentira. Por lo tanto, son más de tres mentiras las que ustedes están diciendo. Por lo tanto, insisto, y esto no es un insulto, son ustedes unos mentirosos. Porque yo ahora le voy a hacer una pregunta. Dos. ¿En cuántas reuniones de vecinos organizadas por la Junta Municipal de Distrito, organizadas por Alcaldía, ha participado usted? No me responda. Cero. Mentira. Y ahora le haré la siguiente pregunta, que me gustaría que me la contestase, porque ustedes se llenan la boca hablando de participación y diciendo que el proyecto aquí, el proyecto abajo. ¿Cuántas veces ha ido usted personalmente al Departamento de Urbanismo a consultar el proyecto? ¿Cuántas? ¿Lo puede decir aquí y ahora? Por favor, dígalo. Vale, me gustaría que, de verdad, respondiese. Sí, ¿cuántas veces ha ido al Departamento de Urbanismo? Ahora No me pongo nervioso. Estoy muy, muy relajado, pero entiende que no me puedo relajar con manipuladores mentirosos y alguien que no cree en la democracia y que secuestra un parque público. Vale. No me puedo relajar. Me gustaría que me respondiese, porque el Departamento de Urbanismo ha atendido a innumerables personas de la asociación Salvem el Parc San Pere. Todo aquel vecino que ha querido ir al Departamento de Urbanismo a consultar el proyecto, lo ha podido hacer. Hemos destinado un técnico única y exclusivamente a informar, no desinformar. Por lo tanto, le agradecería
que me contestase. ¿Cuántas veces ha ido usted al Departamento de Urbanismo a consultar el proyecto sobre el que usted está en contra? Molt bé. Senyor Guillermo, en primer lloc, com he dit abans, nosaltres no estem ni davant ni darrere dels veïns, estem amb els veïns del Parc Sant Pere i de la situació sabem el Parc Sant Pere. Ells són els que constantment han anat a parar en l'arquitecte i han vist l'obra. Guillermo, zero. El que vostè plantejava al principi eren 700.000 euros en el projecte. Ara mateix van baixant fins no sé quina xifra perquè no sou capaços de fer-ho públic. Si no teniu por de dir el que voleu fer al parc, feu-ho públic, tan fàcil com això. Mostreu el projecte a la ciutat, el que aneu a fer, no el que digueu un dia i altre, no. La gent està farta d'escoltar que un polític diu primer anem a llevar les llomes, després anem a fer un xiringuito, al final no es fa el xiringuito, van obrir-se les dues portes laterals. Ara vostè diu que no fa ni obra. Com no va fer obra si va obrir dues portes? Quina manera n'hi ha d'obrir dos portes al Parc Sant Pere sense fer obra? No n'hi ha cap. Va fer-se obra. No he dit que no se vaya a fer obra. Jo no he dit que no se vaya a fer obra. He anat a assemblees de veïns. He anat constantment a tres de Salón del Parc Sant Pere. En una... És que no vos apare, per favor. Molt bé. En una reunió del Salón del Parc Sant Pere estava gent del Partit Popular fora, insultant, increpant-me i d'una manera vergonyosa. En el centre social Roís de Corella. En el centre social Roís de Corella. No vaig a dir noms. En el centre social Roís de Corella estava insultant la gent. Jo no vull ser el principal motor d'aquesta mobilització, perquè són els veïns. Per tant, jo no vaig estar constantment vigilant els veïns del que fan. Són ells els veïns els que han de tindre el protagonisme. I com he dit abans, si estàs tan segur vostè del que va fer, demana, fes un referèndum, fas un referèndum. Per què no vol fer el referèndum? Perquè és una qüestió de prepotència. Per què es fan les obres el dilluns? Perquè el divendres... Es pot fer, clar que es pot fer, Josep. El divendres... Jo ho sé, que es pot fer una carta social de... Apareix, correcte. El divendres es fa una manifestació a Gandia. És massiva, va moltíssima gent. Després d'aquesta manifestació, el dilluns comencen les obres. És evident que és una qüestió política, que no és una qüestió de millorar el parc. Jo estic a favor que el parc se millore i del manteniment. I igual que jo, la major part dels veïns que estan allí en el Parc Sant Pere diuen el mateix, diuen volem els columpios, volem les millores, però el que no volem és ni formigó ni que entren grues al parc. Volem que aquests diners se destini a crear treball, que s'ajude als emprendedors que estan patint. Això és el que vol els veïns. Senyor moderador, és que necessito contestar una cosa. Jo per a los últimos tengo que estar a lo del concert i lo de... Muy breve, dicen no queremos que entre ninguna grúa. Mire, el martes a las 7 de la mañana estaba yo allí con 7 jardineros. Con 7 jardineros. A mí estos señores me llamaron corrupto, me llamaron lladre, que yo tenía comisión, que yo tenía una empresa de jardinería. Me dijeron absolutamente de todo. Nadie les no os cuenta de eso, no os cuenta. Pues perdona, pues no estabas enfrente de mí. No, estabas enfrente de mí. Pues por eso te digo Por lo tanto, es rotundamente falso. Rotundamente falso las afirmaciones que ha hecho el señor Nahuel. A mí sí que me han insultado. Es falso que se quiera entrar con alguna pala. Impidieron la entrada a 7 jardineros con sus manitas, con sus manos, a 7 mentira, jardineros. Mentira, impidieron. Mentira. No, oiga, están las fotos, están los medios de comunicación. Sí, mentira. ¿Es mentira? Bueno, que baje Dios y lo diga, que vengan los periodistas y lo diga. Es rotundamente falso y lo que ha dicho este señor nada tiene que ver con los carteles que ponen allí. Volen que el parc no es toque. Mira, es que están en esa dinámica. El director de Parcs i Jardins de l'Ajuntament de Gandia va caminar tranquil·lament pel Parc Sant Pere. El director va caminar i va veure com estava el parc. Vull dir, no està en cap tipus de violència, no està en cap tipus d'històries que diu el senyor Barber. El concert que va fer La Raïz, que és un grup de Gandia conegudíssim, per sort que tenim a la nostra ciutat, va fer un concert en acústic, sense microfonia i sense res. Per a que la gent escolti, no va molestar a ningú veí. L'Ajuntament té ferramentes per a que la gent puga decidir de lo que vol, sí o no? Sí, té un referèndum, per què no fa? Conteste. Per què no fa referèndum? Per què no fa referèndum? Contesta'm. Però a veure, perdona, Guillermo, jo sé del projecte, jo sé del projecte. Perquè va canviant cada dia. De la primera idea. La primera idea naix d'això perquè ahir, per desgràcia, per de nit, doncs jeringuilles i altres coses van, d'acord? I això és així, això ho diuen els veïns. I la primera idea no era llevar les verges que n'hi ha i que siga diàfano i que es vegera. Això era la primera idea de la Gènesi, no? Era el que motivava, a certa manera, aquesta remodelació. Jo dic, molta gent a mi m'hi diu que sí que falta remodelar aquest parc i donar-li més vida i que siga més diàfan. Això era uns dels motius, això era uns dels motius, eh? No, vull, per favor, primer hem de sentir unes declaracions, que no són declaracions. Hem parlat al principi del programa de democràcia i ara s'ha parlat de veïns. Això crec que diu a les clares algo que estem parlant, democràcia i veïns. Sengam i veguem aquestes imatges.
El gobierno tenía un voto y lo que tengo aquí tiene otro voto. Muy bien. Tiramos el parque adelante. Permiso. ¿A favor de los que quieran que acabemos con ellos? Pues son 4, 4, 1, 2, 3, 4. Me abstengo. Se abstengo. Vale, pues sale a favor por los vecinos del parque y el parque va adelante por votación popular, hecha en cámaras, hecha delante de todo el mundo y que la gente lo sepa. En el meu poble, senyor Nahuel, en el meu poble que es diu Gandia, això és democràcia. 4 contra 2 abstencions. A partir de ara li dono la paraula al senyor Barber i després vostè en seguida. Una matització molt ràpida. 5 persones representantes, perquè esto lo he visto yo en las redes, son representantes de más... Es que lo que no se puede hacer es estar en contra de una cosa de la que no se tiene absolutamente ni idea de hacer. Un segundo, el paripé es lo que estáis haciendo vosotros. ¿Por qué? Son 5 representantes de más... ¿Quién los ha elegido? De más, ellos. ¿Ellos eligen? Perdona, déjame, yo a ti no te he interrumpido, no seas maleducado. Son 5 representantes... Sí que me interrumpe, pero bueno... 5 representantes presentados voluntariamente, no los ha elegido nadie, se han elegido ellos, de más de 65 fincas y presidentes de escalera que vinieron a la reunión organizada por el ayuntamiento. Es decir, que para... Es falso. Y va a volver a decir así. ¿Usted tiene el acta? Sí. No hay acta pública. Pero si la hice yo. Pues publíquela. ¿Y los nombres y apellidos de quién asistió? Es que usted es un mentiroso. Por favor. El que es un mentiroso es usted. Es usted un mentiroso. Usted. Ya está bien de paripés y de farsa. Ya está bien, Guillermo. Ya está bien. Va a guanyar en ahora empleo y la Chen vol treballar. No vol especulación. ¿Puedo hablar? Por favor, señor Nahuel. Cuando tenga vuestro turno de palabra, yo le garantice que no lo interrumpirá. Yo no voy a hacer como usted, que a mis preguntas no sabe responder. Yo le voy a responder. A sus preguntas. Yo sí, le he respondido a todo. Nahuel, por favor. Si usted me permite, ¿vale? Para mí, estos señores tienen toda la legitimidad del mundo mundial. En una votación pública delante de las cámaras, salió adelante la votación. Podía haber salido que no y lo hubiéramos retirado. ¿Qué ocurre? No se pueden llenar la boca hablando de demócratas, hablando que son de izquierdas, hablando que son progresistas, y aquí o se hace lo que yo quiero o te monto un pollo. Eso es los partidos de izquierda radical que están haciendo campaña política de esto. Porque la gente del barrio, que no es la que está ahí, la gente del barrio, que el señor Nahuel yo no sé si vivirá allí, yo sí, yo no sé si él vivirá allí, la gente del barrio mayoritariamente sí que quiere esa reforma. Le voy a decir lo siguiente, referéndum, llevamos más de un año y medio trabajando con este proyecto, hablando con los vecinos, ustedes no se han enterado, y ahora se apuntan al carro ganador para hacer campaña política. Que la campaña les salga gratis. Porque como son ustedes unos radicales que lo único que pretenden es montar lío, es lo que hacen. A partir de ahí, fíjese usted y el oyente... El tema. ¿Cuándo era tu portaparlante? Yo seguí, que dije a parlar. Es que no me quiere dejar ni hablar. Oiga, es que como no tiene argumentos... Llevas todo el programa hablando. Como no tiene argumentos, no quiere que hable. Eso está muy bien. Es usted muy demócrata, muy de izquierdas. Un fiel representante de la izquierda. Y esto es lo que tendremos a partir de mayo si el pueblo vota a estos señores. Que se callen. A partir de ahí. Muy fuerte. Estos señores, los del Salvemos el Parc Sant Pere, resulta que me denuncian a mí por delito medioambiental, una querella que ha sido desestimada por el juez. ¿Y cómo lo celebran? Secuestrando un parque, los que me denuncian a mí por delito medioambiental, secuestran un parque, se van a hacer botellón, se van a hacer allí acampada y empiezan a cantar. Y lo peor, y organizan un concierto, pero es que dicen, no, es que el concierto era acústico. Hombre, me denuncian a mí por delito medioambiental, por la fauna y por la flora, y resulta que, claro, como es un concierto acústico, no molesta a la fauna. Ahora sí que le doy la palabra al señor Nahuel. Son ustedes unos caraduras. En algo sí que va a obtindre raó, y es que en el parque insulte. Señor Nahuel, le doy la palabra y le garantice que ningún... Primero que todo, así pueden ver representantes políticos que tiene nuestra ciudad. Es lamentable que un responsable político, una persona como él, que es teniente alcalde, una persona que en teoría debería representar a todos los ciudadanos, només representa sus intereses y es capaz de insultar constantemente. Yo le digo, señor Barber, vostè a mi em va dir
en una reunión pública, que era incapaz de tirar endavant tus presupuestos, que me demandaba ayuda. Usted no sabe hacer la seva feina. Y lo único que hace es hacer crispación. Yo he visto al barrio, me he criado al Joan Martorell, he anat toda la vida. Tota la vida al Parc Sant Pere. És més, vostè sap el mur del Parc Sant Pere d'on estan, d'on han eixit les pedres? No ho sap. Les pedres han eixit de la cantera de Beniopa. Tot el Parc Sant Pere té un simbolisme increïble per al barri. El que demanen els veïns, com he dit abans, Josep, el que demanen els veïns és una millora del parc, que per la nit es tanque, que es tanque el parc, perquè no entre cap persona. Això és el que demanen els veïns, un manteniment, que es millori. Això estem d'acord tots. Tots. És més, en les obres de la República Argentina no ponen cap tipus de protesta, perquè estem d'acord en aquestes obres. Si hi ha un problema social en el Parc Sant Pere és perquè hi ha un conflicte, i com he dit abans, perquè primer s'anaven a destinar 700.000 euros a una obra que no mereix aquests diners. Aquests diners es mereixen a altres llocs. Ara, avui en dia, no sabem quants diners va destinar-se en aquesta obra, perquè no volen fer-la pública, no s'atreveixen a fer-la pública. El que està fent al Parc Sant Pere és una resistència veïnal exemplar, com han hagut moltes a l'estat espanyol. El grup La Raïz, que és un grup de Gandia conegudíssim, va anar a fer un concert en acústic on la gent no va estar fent botelló ni va estar fent res. D'acampada no hi ha res, i li convida qualsevol oient a que s'apropi al Parc Sant Pere i busque l'acampada que diu el senyor Barber, i no la trobarà. No la trobarà perquè no existís. L'únic que hi ha és demagògia constant i insults per a criminalitzar la lluita veïnal. Si vostè està tan segur de que els veïns volen aquesta reforma, fas un referèndum, que no vol fer-lo, espera les eleccions, tampoc, vol fer-lo per la prepotència. I si vostè considera que els simples diners d'escala aquests que li donen la legitimitat, que me diguen quina carta de participació ciutadana de Gandia apareix que simples diners d'escala elegits avui són representatius del barri, no són representatius. No hi ha cap tipus de diàleg entre l'Ajuntament i Salvem el Parc Sant Pere. En el vídeo que hem vist tots en la tele, Lluís Escobar, que és el representant de Salvem el Parc Sant Pere, no el van deixar ni votar. Per tant, de democràcia n'hi ha molt poca a aquesta ciutat. El que volen els ciutadans és treballar i viure tranquil·lament. No volen especulació, no volen negocis de cap alcalde. I li ho torna a demanar, per favor. Convoca un referèndum i escolti al veïnat. No s'atreveix perquè és prepotència política. I no insulte més a ciutadans. Jo sóc un membre de l'oposició, però vostè és un representant elegit per les urnes. Evidentment elegit perquè dia ara empleo, no dia que anava a carregar-se aquest parc en ningú programa electoral. Per tant, li demana responsabilitat, senyor Guillermo, responsabilitat. Bé, en els votants d'esquerres, de dretes i de tots els votants que en la pausa, el que sí que tinc que dir és que així va estar en el seu dia el senyor Císcar, que era l'anterior president de Salvem el Parc, i estava quasi d'acord en el que estava fent-se per part del govern, i era assistir i anar a les reunions. Dit això, és moment de fer una breu pausa i hem dit que el tema dona pa més. Tornem. Bé, pues continuem parlant del Parc Sant Pere, però tenim dos convidats que pràcticament no han obert la boca i que anem a passar-los ara la patata caliente, com es diu normalment, senyor Pérez. Bueno, uns diuen una cosa, els altres diuen l'altra. Qui pensa vostè, no que tinga raó, sinó que està actuant conforme toco? No, és trist veure, hem assistit ahir a un enfrontament sa, dialèctic, entre dues posicions que el televident i el ciutadà de peu no entén ni entendran la vida. Tot i que la primera reunió, jo recordo aquestes meravelloses fotos de portada dels mitjans de comunicació d'un alcalde de la ciutat escoltat per la policia en el centre Roig de Corella al passeig Germanies. Estan tots esvanits! La policia ha sacado a Torró! És la primera pedra de tot això. La primera. Ni insults, ni sequestrar parc, ni res. Contents, perquè havien tret a l'alcalde de Gandia escoltat per la policia local. I molts buscaven aquesta foto. O sigui, ja que ser, que la història, desgraciadament, d'aquesta ciutat es construeix a Xina. Després tenim, és que no són 700.000, és que es canvia el projecte del parc. Luego, existeix un canvi de posicionament per part del govern. Més bé, més acertat, més encertat, desacertat o no? Però, perdona que el talli, gràcies a les reunions. No, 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 no. Així n'hi ha una xuleria prepotent del govern, no ho he sentit fins a la sacietat. Punto, és el que hi ha. És a dir, 700.000 euros, un quiosco, quatre camins, un trencadisc, tot això ja no va fer-se. No, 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 dale que te pego. Sí, així el discurs està clar. Perquè jo, que soc ciutadà i m'he llist les coses, anava a un quiosco, no?, que posaran música i que tancaran per la... No va un trencadisc. Evidentment, quants diners val? Ojalà, ojalà, aquesta gent que reclama quants diners vol, ojalà aquesta gent que reclama el referèndum, que és lícit, ojalà... On estaven? On estaven en la construcció d'aquesta ciutat de Gandia fins a l'any 2011? Perquè ho estan dormint o estan cobrant. O A o B.
perquè resulta que el referèndum no s'han fet per obrir en canal la República Argentina en els pàrquings, en canal. Ni referèndum va fer per fer el pàrquing del Prado en l'any 91, que Gomexa i Roagosa van tindre els seus problemes per a fer el pàrquing en l'any 91, no el pàrquing de Molleta, de Salvem el Prat. És a dir, jo referèndums en aquesta ciutat, bueno, ara resulta que la gent que està en contra de tot això, del parc de Sant Pere, anem a veure, és una actuació. Si se fa mal, ja ho pagaran aquests senyors. Si menteixen a la ciutadania i tallen els arbres, tranquil·lament, tenen l'ús del dret, mire, pare l'obra, pum, pam, estem gat i dielo al puesto, i és fàcil, és facilíssim. Però no, així no té que entrar ninguna pala, ni pala de jardiner, cuidadito, una pala és una pala, pot ser una formigonera o una pala d'un jardiner, però si no entra ningú perquè el parc és meu. I estem assistint a que interessa mantindre viu aquest conflicte, a que interessa tot això, perquè, per exemple, cinc representants d'escala, mire, jo no sé si seran representants o no, però ells també van votar lliurement. I vam veure el que n'hi havia. També va dir l'alcalde, si no volen, i així és que no, els diners es destinen per altres obres de Gandia, què falta l'infant? Això no ho diuen, no ho diran, i n'hi haurà mitjà que no ho traurà. Això ho ha dit tot el món. Aleshores, si la gent que n'hi havia allí va decidir això, va decidir que endavant en aquestes obres, siguin com siguin d'adequació i millora del parc, per què no es dona aquest vot de confiança al govern? Que entren allí, que facin, quan se'n passen, o dic, mire, vaig a constituir-me, si vol, en vostè, en una comissió de vigilància de l'obra. I en el moment en què se'n passa, així trenquem la baralla. No! Hi ha que estar allí, dale que te pego. Si està clar el mensatge, per tant... Ara li dono la paraula al senyor Carrascosa, però sí, tenim el comunicat oficial que ha fet l'Ajuntament de Gandia respecte al parc. Y digo rápidamente y textualmente, instalación de dos parques infantiles, zona de gimnasia para mayores, adecuación y tratamiento de los viales, dos nuevas puertas de acceso al parque, arreglo y mejora de los aseos públicos, cambio de farolas, retirada de la zona de cemento del skate park y en ningún caso se va a suprimir ningún árbol. ¿Qué opina, señor Carrascosa? Jo he dit moltes vegades que a mi no em trobaran en ixe lloc o en ixa frontera del nou permanent. No me trobaran, ni abans, ni ara, ni mai. Sí que me trobaran en el sí però, en el sí però, i ser propositiu. He dit abans que l'Ajuntament com a institució té ferraments propis, instruments propis de participació ciutadana per a desbloquejar conflictes. Per a desbloquejar conflictes, i si poden desbloquejar conflictes, fem participar a la gent. És de veres el que acaba de dir Miquel, que moltes vegades se demanen referèndums ara i fa molt de temps, doncs nada, nadie s'acordó del referèndum i de la participació ciutadana. La Federació de Veïns, la Federació de Veïns de tot el conjunt de la ciutat que representa a tots, aquest barri també, a tots, pot mediar i fer un paper d'arbitratge, que és el que tenia que estar fent. Suposa que està fent. Ja ho he vist. Té un paper fonamental i de passo revitalitzar aquest paper d'associacionisme que complir la Federació de Veïns. Jo he dit abans que el projecte este ha anat adaptant-se perquè tenia un principi i ha anat adaptant-se en base a les reunions i en base a les opinions. Això també és deberes. Tant el que siga deberes, diguem-ho que és deberes. Diu Manuel, és que 700.000 euros fan falta per a moltes coses, jo ja ho sé. L'exclusió social, per desgràcia, és tremenda. Tremenda! Però 700.000 euros, 600.000, quan un no remodela una cosa, també dona faena. També dona faena. Les faenes són les prioritats, primer les persones. I primer les persones. Però tot dona faena. Tot dona faena. D'acord? Perquè efectivament en el Parc Joan Fuster han treballat un munt de gent d'exclusió social. Gent d'exclusió social ha treballat. Jo no dic que tot dona faena. Ara, n'hi ha que fer un marc de prioritats. A mi el barri té altres necessitats. Jo no dic que no. Jo no dic que no. Però en definitiva tot dona faena. I jo acabo dient, això és una incapacitat d'un diàleg obert. I clar que n'hi ha posicions polítiques. En tot n'hi ha posicions polítiques interessades. I el que no veig és perquè no dona la gana. En tot n'hi ha, jo he dit que dona una legitimitat a les persones que vulguin tancar-se dins del parc i que vulguin reivindicar. I claro que n'hi ha posicions polítiques interessades. Home, claro que sí, com que no? D'un bando i de l'altre, clar. Doncs anem tancant ja, per favor, màxim un minut i mig quedava de vostès per a que tanquem el tema i que entrem en altres matèries. Senyor Barber. Me gustaría, el senyor Nahuel, de todo lo que ha dicho esta noche, solo hay una cosa con la que estoy de acuerdo y tiene razón en que soy un servidor público, por lo tanto...
mi intención y mi función ha de ser siempre buscar el interés general. Yo me gustaría aprovechar esta cafetera con el representante de los que están allí instalados, vamos a decir instalados, a ver si pudiésemos desbloquear el tema. Y me gustaría que me respondiese con un sí o con un no, para ver si está de acuerdo, para ver si se puede desbloquear y el gobierno nuevamente, o el ayuntamiento, puede entrar ahí a hacer las labores que considera que son necesarias. Es decir, si el ayuntamiento entra y entran los jardineros para instalar dos parques infantiles, ¿están de acuerdo sí o no? ¿Contesto? Es que, sí o no, es que, sí o no. Es que no, ahora te contestaré, evidentemente que sí, por supuesto, vale, que sí, vale, pero ahora vale. Te contestaré. ¿Están de acuerdo y si así lo hacemos, ustedes desbloquearían las entradas y quitarían los candados si instalamos una zona de gimnasia para mayores, de rehabilitación? Marbel, ¿sí o no? Marbel, la gente ¿sí o no? Cree, ¿están de acuerdo? No se creen sus palabras, queremos documentos oficiales. Es un comunicado oficial. ¿Eso es un comunicado oficial? Bueno, ¿cuántos comunicados oficiales hay? ¿Están de acuerdo? ¿Están de acuerdo con que pongamos una zona de rehabilitación para mayores? ¿Sí o no? Todo el mantenimiento, vale. Estamos de acuerdo. ¿Están pero de acuerdo? Documentos oficiales, ¿están de acuerdo? No hagas demagogia. No hagas demagogia, por favor. ¿Están de acuerdo y en ese caso desbloquearían el parque y liberarían el parque si mejoramos los aseos públicos? ¿Sí o no? ¿Qué nivel, por favor? ¿Están de acuerdo con que mejoremos la iluminación del parque, que es lo que han solicitado los vecinos durante más de 28 años? ¿Están de acuerdo, sí o no? ¿Están de acuerdo que instalemos más árboles en el parque, sí o no? ¿Están de acuerdo que mejoremos la jardinería y tapemos las raíces? No es demagogia. Por favor, en serio, que la gente es engañando a la gente, estáis haciendo vosotros. Por favor. De verdad, es que yo no sé qué puedo hacer. Se demuestra que estos señores están utilizando el Parque San Pere en beneficio propio para hacer una campaña para que el señor Blanco, que es el jefe de este señor, y la señora Mónica Oltra, que es la jefa de este señor, vengan y se hagan la foto. El señor Luis Escobar pertenecía a Podemos. De Podemos ahora se ha pasado a Més Gandia. Es decir, ahí los otros partidos, el PSOE ya se ha desmarcado. La señora Lorena el primer día saltó la valla. Pero ¿qué representante? Los ciudadanos de Gandía, si de verdad quieren una alcaldesa que vaya saltando vallas, que la voten, no pasa nada. El día 20 y pico de mayo tienen la posibilidad. Pero por favor, no sean tan mentirosos, no engañen a la gente. Sean mucho más rigurosos. Y si ustedes quieren hacer campaña política, háganla. Pero dejen trabajar a la gente. Recordo que Noel me dient al cap que no. I clar, jo tinc que posar en valor una cosa. Quan jo he nomenat al parc Joan Fuster, hi ha hagut 30 persones que han treballat 6 mesos, no, evidentment, sap. 6 mesos, més 6 mesos de subsidi, a 695 euros al mes, treballant de mitja jornada, persones que no han tingut ni tan siquiera un baremo per poder accedir a un lloc de treball social, perquè és que no tenia ni llum. Per tant, posem en valor allò que hem pogut fer entre tots. Jo no tinc el patrimoni d'aquest plan d'empleo. El patrimoni és comú. Però posem en valor les coses que cal posar en valor. Josep. Perdona, i quan t'he dit que les inversions d'aquest parc o altres porten darrere ocupació, perquè porten ocupació, totes les inversions porten ocupació. Josep, totes. Evidentment que sí. Ara, n'hi haurà que fer prioritats. Que sí. Clar que sí. Evidentment que sí. El que porten les inversions és treball, però és treball temporal, precari, per culpa d'una reforma laboral. Per culpa d'una reforma laboral. Això ho sé jo millor que tu. Per això ho dic. Per culpa d'una reforma laboral que el Partit Popular ha fet, però el que porten les sobres públiques de 400.000 euros, normalment és especulació. I normalment comporten, molt habitualment, comporten negoci per a uns pocs. A veure, vaig a contestar, per favor, a tot el que m'heu dit, els quatre. Per favor. És que m'interessa que hagi... Vale, deixeu-me parlar i ho especifique. Què ho sap? Tu quant has governat Gandia? Bueno, si no deixeu parlar... Parleu vostres i ja està. Esta és la democràcia. És que jo quiero que hables para que la gente... No, però déjame hablarlo como yo quiero hablar. Me tiene que decir lo que tengo que hablar, por favor. Por favor. Por favor. A veure, la gente en este país... Perquè és una llàstima que des del punt de l'esquerra no poses en valor això, perquè m'estàs dient que no, és una llàstima. No, no estic dient que no. Que des del punt de l'esquerra no poses en valor això. Qualsevol obra dona feina, és evident que sí. Però en aquests diners, normalment, el que sol i guanyant és un empresari privat. El que fa falta és treball estable, el que fa falta és, com Comissions Obreres de la Safor diu, és industrialitzar la Safor i crear treball de veres, cosa que aquests senyors no s'han preocupat. Però bé, anem al tema del parc. El que vol la ciutadania de Gandia és una
alcaldessa, que serà Lorena Mirbaques, una alcaldessa que estigui al costat dels ciutadans, al costat dels veïns i preocupada per els conflictes que puguen haver. El que no vol una ciutadania, ni de dretes ni d'esquerres, perquè la gent de dretes no vol, és un alcalde que diga que un lloguer de 1.000 euros és el que va dir, una barbaritat semejant que fa un mal terrible al nom de Gandia. El que no vol la ciutadania de Gandia és un alcalde que porta el model de Gandia sort i no un model de convivència exemplar per a tots. La gent vol uns polítics responsables, no un polític com Guillermo Barber, que s'ha dedicat a insultar constantment a ciutadans. Anem a veure, el tema de que abans no s'hagin fet referèndums me sembla molt lamentable, però avui en dia estem en un moment històric diferent. Estem en un moment històric on la corrupció, sobretot del Partit Popular, és massiva. Estem, els ciutadans estem farts de la corrupció que n'hi ha. Per tant, avui en dia les reivindicacions democràtiques són molt més enllà dels que n'hi havia fa temps. Lamentablement, fa temps que haurien d'haver hagut més reivindicacions. Però avui en dia, tant el Partit Popular com el Partit Socialista, la gent està dient-los que donen exemple. Com he dit abans, el comunicat oficial que presenta el senyor Barber no té cap validesa, perquè són paraules. La demagogia que està fent ell de si jo vull columpios, no vull columpios, clar que vull columpios, clar que vull manteniment, però vull un document oficial on especifique que sols va a fer-se aquest manteniment i aquesta millora. Si arriba aquest document oficial, jo estaré a favor. No sé l'associació de veïns, perquè jo no represento l'associació de veïns, represento més Gandia. Més Gandia estarà a favor i me puc jugar el que siga que l'associació de la Bebel per Sant Pere. Si només va fer-se aquesta millora i no van a destruir-se les portes, no va entrar cap màquina i va destruir-se cap arbre, ho firmaran i estarem tots contents, perquè en última instància el que volen els ciutadans és estar tots contents. Però per a veure el que volem, necessitem un document oficial. Ahí està la clau. Necessitem un document oficial. Si jo, és a dir, si tu em portes un document firmat, jo. Si tu em portes, jo. Els veïns, no, jo. Sí, que jo no represento els veïns. Jo no represento els veïns. Parle de la meva postura. Nahuel, relaja. Parle de la meva postura. Relaja. Tu acabes de dir que això és demagogia. Correcte, anem a veure. Si aquest senyor... Espera. Si aquest senyor diu... El que diu és que jo no me hago representante de ningú vecino. Tu has dit que si a tu el porten un document firmat, tu... Un document, un projecte, oficial, on isca els diners, el pressupost sí, i més, espera. Nahuel González però ara, estarà a favor. De rebot, i m'alegraria que es veig també. Jo el pregunte, per què jo, Nahuel, per què tu? Aquesta és la pregunta. Estic opinant en una tertúlia, evidentment. No m'has pillat. Si tu dius que a tu el dono un document que aquest senyor, el govern, es compromet fil per randa a fer tot això, sellado i firmado en Gandia, fecha tal, tu en seguida dius que estaries d'acord. Seria tot el possible per a que... Però al final el resumís en portar un document en totes les signatures que tu digues, en tot el que tu digues, però és portar-te-lo a tu. Ese és el tema. A mi no, però estem parlant de la meva postura. Sí, ho acabes de dir. Estem parlant de la meva postura. Estem parlant de la meva postura. Claro, tu ho acabes de dir. A mi m'agradaria que aquest document no me'l portaran a mi, el portaran a tots els ciutadans de Gandia. No, acabes de dir que te'l porten a tu. Ho acabes de dir tu. Home, però primer que tot vull que no. A tu, a tu. Vull que el porten el document. A tu, a veïns, no a tu. Que el facin públic. Sí, sí, a tu. No, ho acabes de dir, Nahuel. Jo estic dient que si a mi em porten... Conteste, puc contestar un minut. Si a mi em porten un document, estaré d'acord, però que el porten a tota la ciutadania perquè tota la ciutadania puga veure'l i dir estem d'acord. Inclús que la ciutadania vote. Jo seria incapaç de dir-li a l'Ajuntament de Gandia i mira si fa anys que visc en Gandia que em porten un document a mi. A mi no, que fas a públic. No, tu estàs dient a mi. Que fas a públic. És que ho has dit, estàs dient a mi. Com a ciutadà, que a mi, a Nahuel González, m'agradaria moltíssim veure els pressupostos i veure el que va gastar-se. No, tu no eres Nahuel González, tu eres el representant de Més Gandia i el que tiene secuestrado el parque y el que impidió entrar a 7 jardineros el martes pasado. Venga, por favor. No, venga. Anar sense no ferramenta. Soy un secuestrador de parque, según Guillermo Barber. Por favor, haga público los documentos. Señor Carrascosa, usted pasa punto y final al tema. Señor Nahuel, señor Carrascosa pasa punto y final. Yo me mantengo que lo que vinc diguent, n'hi ha bones polítiques i males polítiques. La bona política és la que és diàfana, clara, la que presenta les coses clares. L'Ajuntament té instruments com per a resoldre líos d'este calibre. I té instruments democràtics. Ara, hi ha moltes coses que jo tampoc les veig clares en algunes posicions i algunes maneres d'afrontar una legítima reivindicació. I almenys d'afrontar-la de la manera propositiva. No la veig tampoc, perquè quan hi ha problemes, el més bo és posar propostes damunt la taula i avançar en propostes. Jo vaig a fer una qüestió, vaig a dir una qüestió. Quanta gent, senyor Barber, viu aproximadament en... En el barri Roig de Corella són 15.000 persones. 15.000. Quants es van manifestar, senyor Nahuel? Firmes n'hi ha més de 4.000. Crec que arriben als 5.000 ja. Vale, estem parlant d'un 30%. Són 3.800. Un 25%. Però no hi ha nada mejor que ir a un programa i no tenir absolutament nada. Por favor. Posicionar-se en contra de algo de la que no se tiene absolutament nada i encima se ha tomado la poca precaución de no informar-se. Continue fent qüestions, senyor Pérez. Deixes 3.500 firmes o deixes 200 persones que es van apalancar en el parc
quants considera vostè que són del barri? A veure, si n'hi ha 15.000... Anem a regalar xifres, que, perquè vegin que no és... Anem a posar que siguin 5.000, entre firmes, manifestantes, cabreados i extasiados. Vam a 5.000, me'n queden 10.000, encara que en aquesta tranquil·litat diu que tenen feina, tenen una preocupació d'anar a treballar, de portar xerit a escola, de viure en el barri com, tranquil·lament. Aquesta gent no arma soroll, perquè hi ha molta gent que no eixa les manifestacions. Hi ha molta gent que ni és del Partit Popular, ni és del PSOE, ni és de cap partit, sinó que és simplement ciutadà de peu. I estarà d'acord en que es canvi i es remodeli aquest parc. De quina forma? Quants diners? Miren, li importa els diners, perquè al final té que pagar. Si no ho paga per així, ho pagarà per allà. Com ho saps? Com ho saps? Que volen que voten? Fes un referèndum? Per què no el fas? Però, perquè tu mateix ho has dit. Per què no fas el referèndum? Per què no fas el referèndum? Perquè jo no t'hi l'he de fer. Demana-lo tu. Bueno, però estàs defensant el Partit Popular, que estic preguntant... No, jo no defenso el Partit Popular. Estàs d'acord amb el referèndum? Tens un vici adquirit, que te l'ensenyen des de casa. A mi no me l'han ensenyat. Jo no defenso el Partit Popular. Estàs d'acord amb el referèndum, sí o no? A veure, però per què no el demanes? Demana-lo, com ho dice la carta partidària ciutadana. Li ho demana el regidor. Demana-lo. No, no, ara ja canvia. Demana-lo, però demana-lo pa tot. Listo. Demana-lo pa tot. Insulta'm, insulta'm, eh? No, insultar no. No, perdona. Bueno, gasta la ironia. Dime listo, dime. A més, ironia i sàtira fallera. Estem en març. Tranquilitat, eh? El calor és tranquil·litat. És a dir, si s'ha demanat un referèndum, para todo. Però no a partir de maio del 2011, que és on estan dient les coses. Perquè referèndums en esta ciutat no l'ha fet mai cap. Uno que en vam fer... No, és que la història es fa aixina. La història no es borra quan uno vol. La història no és que el Partit Popular és corrupte, perquè és ara. Antes ho era, i altres vegades. I altres vegades era el PSOE, altres vegades era el PSOE, i altres vegades... És a dir, la història de la ciutat de Gandia la fan els seus ciutadans, no te la fan els de fora. I la història diu que un únic referèndum va anar en la platja de Gandia per a fer la façana marítima. No recordo qui governava en el 91, perquè ja la memòria em falla. Aleshores, es va fer un referèndum i va guanyar un projecte. I el govern de Torr, si vols busques la meroteca, va canviar el projecte. Aleshores, ja no s'ha tornat a demanar més mai en la vida per part de l'esquerra un referèndum. Mai. M-A-I. Mai. Continue plantejant qüestions, senyor Carrascosa. Si tots els processos foren així, necessitaríem legislatures de 15 anys o Gandia es quedaria paralitzat. Efectivament, no? I una cosa és que hi hagi la participació ciutadana que té que haver-la i efectivament la política va canviar i la codecisió dels ciutadans és important en la gestió municipal, eh? La codecisió dels ciutadans és important. Ara, en fi, les coses a vegades quan s'embronquen, jo ho dic, el diàleg és per a solucionar les coses, el diàleg és per a solucionar les coses, per a trobar punts d'encontre. Ara, si així són quatre, no mos aclarim. Sí, no, no aclarim, clar que mos aclarim. Però aquests temes estan embroncats, estan emboscats, jo t'ho dic, si el projecte se té que aturar, perquè s'atura. Però una cosa, Miquel acaba de dir una veritat molt... Ahir viu moltíssima gent, viu moltíssima gent. Jo no sé, jo no deslegitime a ningú representant que estigui allí, ni polític, ni social, absolutament no. Ara, ens podem trobar que hi ha una gran majoria que efectivament no diu res perquè, escolta, igual està posicionada aquesta gran majoria en què sí que vol que se remodeli. N'hi haurà que consultar a tots i veure com i de quina manera. Bé, perquè parlant de la majoria silenciosa, jo me vaig atrevir a mullar-me una altra vegada i el que vulgui que ho agarri i el que no, que se ho deixi. Hi ha bona pel·lícula i vaig aportar una frase d'un amic meu que deia per un punyado de dòlars, això és per un punyado de votos. A qui li agrada, que ho agarri. Canviem de tema. Parlem del Prado, senyor Nahuel, perquè l'Ajuntament, en aquest cas el govern, d'una manera o altra vol recuperar la propietat pública d'un pàrquing. Però abans d'entrar en matèria vull que senga aquestes paraules que va dir Víctor Soler al respecte del pàrquing del Prado. Se van configurar en una màxima en la que el govern del Partit Socialista, però ojo, també de Bloc Compromís, ixa màxima era la de que els beneficis foren per a les empreses privades, però les pèrdues compartides per al conjunt dels ciutadans de Gandia. És a dir, al final, pagar sempre els mateixos el poble. De cada aparcament, sabem vostès que hi ha tres, el cost anual, o la mitja, aproximadament, són 600.000 euros, perquè van des dels 500.000 fins als 700.000 euros anuals dels tres pàrquings. El total, o de cadascun dels tres, el total suposen 2 milions d'euros
que han de pagar els ciutadans de Gandia a les empreses privades en concepte de reequilibris econòmics d'aixes contractes o d'aixes concessions. 2 milions d'euros que s'han de pagar anualment per els pàrquings, perquè això és negocis que muntava el Partit Socialista, des de l'ego jo era muntar 35 en Gandia. Si guanyi diners per mi i si perd, que pague la ciutat. Què pensa al respecte, senyor Nahuel? Que l'Ajuntament ara vol recuperar un pàrquing que perd ni més ni menys que 600.000 euros anuals. Bueno, jo el que penso és que el tema és més llarg del que diu el senyor Barber, ni un cost d'una obra, ni un procés que va haver, que en el qual jo pense que si va recuperar-se per la millora de ciutadans de Gandia, evidentment que estarem d'acord. La qüestió és valorar-ho bé, que es faci tot transparent i que ensenyen les xifres d'aquest procés de recuperació d'un parc per a ciutadans de Gandia. Evidentment que hi ha un problema en el barri, hi ha un problema d'aparcament i aquest pàrquing tots sabem que és ruïnós des de fa molt de temps. Este, l'altre. Correcte, sí. Són ruïnosos i n'hi ha que buscar la fórmula l'eixida on tota Gandia és que ha guanyat. Però el que sempre s'han dit. Jo, si em permetis, volia fer una puntualització. Com he dit abans, durant molt de temps s'han fet les coses mal. Avui en dia és temps de fer les coses bé i això és demanar democràcia. I jo vaig a seguir fent-ho constantment, governe qui governe. Perfecte, aixes paraules, senyor Nahuel, cada cosa el que siga. Però en este cas, senyor Carrascosa, els socialistes demanen la paralització del rescat milionari de l'aparcament del Prado a unes setmanes d'eleccions. Jo dic una cosa i ho sintetitzo molt clar. Era ja un negoci on se socialitzaven les pèrdues i a base dels tributs als ciutadans, feien ric a l'empresa i punto. Sembla que ha sigut així. Recuperar aquesta gestió i altres gestions, per al servei públic és important. I que es pugui gestionar això des de l'Ajuntament és important per moltes coses. Una, perquè es pot demostrar que fent una gestió pública també hi ha eficiència i solvència. Val? Jo crec que en això se poden fer eficiència i solvència. Ara, el negoci anterior, ho dic clarament, socialitzar en les pèrdues, que paga el pressupost general de l'Ajuntament de Gandia i els tributs dels veïns i l'empresa està superben capitalitzada. Val. Este és el primer pas, senyor Pérez. A partir d'ahí, segons s'apliquen o arriben a un acord, i després ja agarraran també el pàrquing que tenim allà en el Parc de la Fira i el de la República Argentina. Sí, és el que comentàvem. Clar, estem tornant darrere. Parlar de la història de Gandia no podem o no devem, perquè clar, això ja no és avui en dia. Aleshores, el que és impensable, i tornem a el que deia Nahuel, de que volen veure tots els números, jo, perfecte. Ojalà ho haguessin demanat quan es va regalar, entre cometes, regalar aquests diners a aquestes empreses. Quants parcs fan falta en Gandia? Tu saps els informes de viabilitat a Tocateja que ens ha costat als gandians perquè digueren que els pàrquings eren viables i que Gandia va ganar diners? O sigui, anem a veure, no passa res. No? I no contents en un, el 2010 diu, ala, li casquem un altre a la República Argentina, vos hi fem més llarg, vos hi arriba a la vora mar. És a dir, això és... A on estava aquesta gent? Recorde que durant molts anys el bloc estava. El partit que tu representes estava. I va inaugurar el Benvingut Prat i va ser copartícep d'aquesta meravellosa gestió que era afavorir a l'empresa privada, a una empresa que tots coneguem i que estava en els pàrquings. A ningú li se va ocorrir dir, mire, justifiquen vostè quants cotxes entren en el seu pàrquing a través de tickets per a fer un reequilibri. Diu, no, tu no passa res, tu fes pàrquings que jo te'ls pague. Allà ho tenim. I jo no vaig sentir a ningú, ni referèndum, ni un sols número, i l'últim exemple el tenim perquè a vegades no fa molt tramvia. En l'informe que dia que es perdien 10.000 euros. Sí, però al dia. I es pagava els gandians i tots volien tramvia. No passa nada. Entrem en acte final, senyor Pérez, del programa, perquè jo li puc dir, senyor Barber, li vull dir que jo vaig tindre una plaça ocupant el parc Intel Prado. Vostè sap que jo visc allí prou de temps i al meu cotxe li van eixir a galles. O sigui, va dir que paixia un peixet perquè cada vegada que plovia allò era un desastre. I després una altra cosa que mareja, 2 milions d'euros a l'any. Jo haré dos matizacions. Dos minuts li queden. Sí, una, la senyora Milbaques era assessora, és a dir, enxufada. Lo que pasa que los enchufados ahora están criminalizados. Cuando era señora Milbaques, no. Era asesora de proyectos de ciudad, es decir, la persona que desarrolló los parkings de Gandía. Es decir, cada ciudadano de Gandía hemos pagado 3 plazas y no tenemos ninguna en nuestra propiedad. Y estos señores lo que hicieron es que una empresa construyera un parking, lo explotase y el déficit, si no llegaba a cubrir costes, lo tenía que asumir Gandía. Con un coste no de dos millones y medio de euros al año. Esto es lo que hicieron estos señores. Y el espectador, que yo me gustaría que viese cuantas más veces posible este programa, verá
como hace un ratito la exaltación y la crispación a la hora de criticar el mantenimiento de una jardinería o una inversión pequeñita, sin embargo, la suavidad y el cambio de criterio cuando se trata que su partido, quien hizo unos parkings deficitarios que nos costaban a los gandienses 2,5 millones de euros, habla con un cambio de criterio y mucho más suave. Esos son los que hoy en día están en Més Gandia. Y la señora Milbaques fue asesora de proyectos de ciudad. Es decir, ¿quién ejecutó este proyecto? Que a los gandienses, que usted, yo no sé si tiene coche, pero usted debería tener 3 cocheras en propiedad gracias a las gestiones que hizo usted y todos los que nos estamos aquí y nos oyen. Gracias a las gestiones que hizo su partido y su candidata. Bueno, pero no pongo para ni para alusión, puedo contestar. Es que no tenía interés. Bueno, pues así veis la barbaridad que han dicho estas dos personas. Y como siempre digo, señor Carlos José, muchísimas gracias, muy buena nit. Señor Pérez, muchísimas gracias. Señor Barber, muchísimas gracias. Moltíssimes gràcies, señor, i que escolten i veguen este programa. Quan... Señor Nahuel, sí, quan... continua tenint les portes obertes sempre en esta casa. Moltíssimes de moment, gràcies. Ojalà. Bona nit. Sí, de moment, no, de per vida, ho sap. I, a més, sap que jo sóc home de paraula. No passa encara res, que me vaig entrar teixint un poc en tropel. I, com sempre diguem, són vostès els que tenen l'última paraula. Moltíssimes gràcies. Molt bona nit.